lloc, voldríem mostrar la nostra solidaritat amb els titellaires de Madrid, perquè nosaltres també coneguem com tracta aquest estat la llibertat d'expressió. Sobre la comissió d'investigació. Estem d'acord al 120%. D'entrada, sense ser una condició del nostre vot, que votarem a favor, nosaltres proposem que el president de la comissió no sigui de l'equip de govern. Per una raó simple, perquè no parega que l'actual equip de govern fa una batalla a l'anterior equip de govern. Proposem a Vicent Así per dues qüestions, per a que dirigisca i sigui el president d'aquesta comissió. La primera és per la seva experiència en l'Ajuntament i els seus anys a l'oposició. I la segona és precisament la més important per a nosaltres i és per els dubtes que té sobre aquesta comissió. Per a nosaltres seria la manera ideal de resoldre els seus dubtes i que participar plenament i que d'aquesta manera els seus dubtes s'acabaren resolts. Per acabar, també voldríem dir que fa 4 mesos va acabar una auditoria al nostre Ajuntament i des de Compromís seguim esperant algun acte de responsabilitat cap als polítiques i tècniques de tot el que ha de ser l'auditoria. I tornem a repetir que estem així disposats a recolzar qualsevol iniciativa sobre aquest tema i que no passi el temps i es quede conforme està. Gràcies. Gràcies. Senyora Rosa? Sí, gràcies, senyora presidenta.